Avui a la contraportada coneixem quines són les claus d'una bona comunicació i, per tant, ens endinsem en el món de l'oratòria. I ho fem amb tot un expert, Eduard Contijocs, un santcugatenc que a més forma part del Club Toastmasters d'aquí, de Sant Cugat, un espai per practicar les nostres habilitats comunicatives. Eduard, benvingut. Moltes gràcies, Laura. Com estem? Avui parlem de comunicació, d'oratòria, per tant, com a expert, quines són les claus per a una bona comunicació? Les claus són molt simples, encara que no sembli. És tenir molt clar quin és el missatge que vol transmetre i fer tot allò que puguis per assegurar-te de que arribi a la teva audiència. Si la teva audiència ha entès el que li volies transmetre i surt del lloc amb aquell missatge clar, has triomfat. Llavors has donat una bona comunicació. Abans de començar aquesta entrevista, m'estaves fent una petita classe sobre aquestes habilitats comunicatives i em deies: és molt important, i ho fem en el club, que ara en parlarem, el temps. No allargar-nos en el nostre discurs. Hem de ser molt respectuosos amb l'audiència i amb el seu temps i amb la seva atenció. És a dir, els estem robant un temps i ens hem d'assegurar que els hi surti rentable, que els hi valgui la pena, que els estem donant prou informació, però sobretot no fer-los perdre temps. Aquesta és una qüestió. L'altra qüestió és que típicament estem programats per parar atenció durant un període limitat de temps. Mantenir la gent mitja hora parlant d'un determinat tema és excessiu, no ho aconseguirem. Llavors, típicament una xerrada, un discurs ha de durar menys de 10 minuts. Amb el Club Toastmasters la norma és que els discursos típicament duren entre 5 i 7 minuts, només, perquè has de ser capaç, d'una banda, de retenir l'atenció, però d'altra banda, de sintetitzar el que vols explicar en menys temps. Si no, pots acabar tenint la tentació d'omplir i de posar palla, que no és necessària. La comunicació no verbal la sabem que és important, però fins a quin punt? Hi ha estudis que diuen que un 70% de la comunicació és llenguatge no verbal. O sigui que el que dius és un 5%, hi ha un altre percentatge una mica més alt de com utilitzes el llenguatge que dius, però el llenguatge no verbal és el gruix i no li parem prou atenció. I és més, ara amb els temps de pandèmia que hem hagut d'estar rere una pantalla és més problemàtic perquè es perd molt, tot i que tinguis el rostre, no tenim aquest llenguatge no verbal. Quan estàs davant d'una audiència és molt important parar atenció a com et mous per l'escenari, mirar tota la gent, gesticular. Ja tenim molta tendència, a mi em passava en un origen, jo soc una persona que tendeixo a ser molt poc expressiva i estar molt parat. El fet de moure les mans, de gesticular, sempre que reforci el teu missatge, és molt bo perquè transmet molt més i ajuda molt més a fer arribar la comunicació. Clar, quan moltes persones diuen que surto davant un escenari, en un lloc a parlar davant d'altres persones, què fem amb les mans? Clar, hi ha gent que prefereix tenir un micròfon, hi ha gent que se les posa a la butxaca. A la butxaca recomanable, per això? Gens ni mica. Ni a la butxaca, ni plegar-se de braços, ni posar les mans a l'esquena. Hi ha una raó psicològica, al darrere. Si creues de braços, es considera una posició defensiva. I encara que no estiguis a la defensiva, però el que t'estàs transmetent és que no estàs segur. Si poses les mans a l'esquena, el que transmet és que estàs amagant alguna cosa. Les mans a la butxaca és un excés de confiança i potser una manca de respecte. Llavors, al final, si no saps què fer amb les mans, doncs potser sí que un micròfon a vegades és útil. I bolígraf? Bolígraf sí, sempre que no distregui l'atenció. Mm-hmm. En general, el millor sempre seria les mans nues i utilitzar-les per una gesticulació suau, neutra. I una de les coses que també faig èmfasi quan a vegades dono formació amb això és intentar fugir de la simetria, els gestos, els simètrics. Jo crec que el trencar aquesta simetria i amb uns moviments harmònics, jo crec que ajuda a transmetre i dona espontaneïtat i transmet naturalitat, que també és bo. Hem de ser naturals en el nostre discurs? Sempre, sempre. A menys que la naturalesa del discurs que vulguis fer impliqui alguna altra cosa, en general, la naturalitat és molt bona perquè fa que l'audiència t'empatitzi. O sigui, si està sent natural, li arriba molt més el missatge. I també et dona més tranquil·litat perquè si està sent natural et pots equivocar. I no passa res, tots ens equivoquem. I ens podem equivocar, Per suposat, ens podem equivocar, ens podem quedar en blanc, podem perdre el fil, podem una altra cosa, però si estem sent naturals, si no ens estem pujant, diguem-ne, a un pedestal virtual i jo estic sentant càtedra i estic explicant a vosaltres, ignorants,
Clar, llavors, si t'equivoques, la gent et serà implacable. Si ets natural, si t'estàs situant en la mateixa situació i dius, us vinc a compartir la meva experiència, no us vinc a donar lliçons, la gent serà molt més receptiva amb això. Estem veient aquí precisament imatges d'aquest grup Toastmasters, m'estic dient ara bé. És un grup internacional, que ara en parlarem, però abans d'endinsar-nos en el club, he vist una imatge que diferents membres portaven objectes. Hi havia com unes ales d'àngels, també una dona portava una cosa al cap. Per què aquests objectes? Aviam, una de les claus d'un discurs, d'un bon discurs, és al llarg de tot el discurs, i sobretot al principi, captar l'atenció. És a dir, hi ha diferents tècniques per captar l'atenció. Se sol dir que durant els 30 primers segons d'una xerrada és amb el que el públic decideix si està interessat en el que li estàs dient o no. Si en 30 segons no li has captat l'atenció, la gent desconnecta. Tu, si estàs aquí en pantalla, et faran zapping, i amb els que estem davant d'una audiència el que faran és agafar el mòbil i canviar. Llavors, necessites coses que cridin l'atenció i que impactin. Una d'elles és tenir un objecte, alguna cosa que et reforci. Això s'ha utilitzat i s'ha estudiat molt. I a vegades pot ser un objecte, en general, és algo que tingui a veure amb el teu discurs, i pot ser, doncs, no sé, una ampolla, pot ser un com comentàvem abans, alguns polítics s'han tret una rajola, o ho dèiem abans de començar l'entrevista. Exacte, començàvem abans de l'entrevista, inclús algun polític ha tret una impressora i l'ha posat a sobre l'atril. I és una manera de xocar a l'audiència i dir, a què ve això? A què ve aquest objecte? Perquè estem acostumats a veure una persona que està quieta, sola, i potser amb uns papers. Un objecte és molt poderós a l'hora de captar l'atenció, i perquè la gent el que està és intentant esbrinar què té a veure aquell objecte amb el que m'està explicant. I crees aquesta incertesa, aquesta sorpresa, aquestes ganes, no, a l'audiència. Hi ha altres maneres, com fer una pregunta. Estem programats per respondre preguntes. Quan ens fan una pregunta, encara que no esperin resposta, mentalment jo vull saber quina és la meva resposta amb aquella pregunta. O explicar una història, empatitzem amb les històries. Vull dir, hi ha tota una sèrie de tècniques per assegurar-nos que de bon principi, des del segon 1, l'audiència m'està escoltant. Ara sí, vull conèixer Toastmasters, és internacional, està a moltíssims països, també està aquí i a la nostra ciutat, a Sant Cugat. Exacte. Què feu? Doncs ens ho passem molt bé, la veritat és que ens ho passem molt bé. Si el Toastmasters es va crear a principis del segle passat, als Estats Units, hi havia un americà que es deia Ralph Smedley, em sembla, que se'n va donar compte que hi havia, la gent necessitava capacitats de comunicació. Això de ser capaç de parlar no només amb la feina, sinó amb l'entorn privat. A vegades has de parlar davant de gent. I va començar a fer formació, va crear un club amb això i es va popularitzar molt. Va començar a crear clubs per tot arreu. I a dia d'avui hi ha 300.000 socis a tot el món, en 149 països. I de fet, un dels clubs que hi ha al nostre país és aquí a Sant Cugat. N'hi ha més d'un, Sant Cugat. Una de les empreses del centre tecnològic també en tenen un a dins. Però a Sant Cugat n'hi ha un, que ens trobem cada primer i tercer dilluns de cada mes, ens trobem a la Casa de Cultura i ens trobem per això, per assajar, practicar i millorar les nostres capacitats de comunicació. És en anglès i en castellà, sí. Però com funciona, Eduard? Tu esculls, la dinàmica, ara explicarem com és la dinàmica d'això, però pots practicar tant les teves capacitats de comunicació en castellà com en anglès. Hi ha gent que va per practicar en castellà perquè té la seva feina, hi ha gent que ho va, a més, per millorar les capacitats en anglès, però també és una via de gent d'altres països que viu a la nostra ciutat, perquè treballa amb una de les multinacionals que hi ha aquí a la vora, que també és una manera d'integrar-se i practicar el seu espanyol perquè venen més probablement de l'entorn anglès. Llavors, no estàs obligat a conèixer o practicar amb els dos idiomes, hi ha gent que no se sent confortable amb l'anglès, però també és un repte per anar millorant. I llavors el que fas és pots practicar discursos assajats amb el idioma que vulguis, o alternar-los, i després també hi ha una dinàmica de discursos improvisats. La veritat és que és molt, molt, molt divertit, perquè la primera part, diguem-ne, és més reglada, és a dir, hi ha algú que decideix una temàtica, demana un discurs, es fa el discurs, s'assatja, se li dona feedback, després si vols comentem com fem tot el tema del feedback o la informació de com ho has fet, i quan s'ha acabat aquesta part, diguem-ne, més reglada, llavors hi ha la part improvisada, i és que hi ha gent que es presenta voluntària i et donen una temàtica que no coneixies prèviament, tens un minut per pensar-te-la i has de fer un discurs en 2 minuts. I un discurs, la gràcia està ben estructurat, amb un plantejament, amb un nus, amb un desenllaç, que enganxi i que no sigui anar dient coses, sinó que tingui prou estructura. També la gràcia és que amb això et donem entrada a una cosa que ens agrada molt amb el club, i és tenir convidats. Gent que no ens coneix, o gent que li agradaria, o que no està molt convençuda encara,
que vingui, passi sessions, quantes sessions vulgui, vingui a escoltar-nos i a veure com funciona allò i veure com evoluciona. I llavors poden inclús provar. Escolta, vols provar? Vinga, surt, va, donem una temàtica, tu penses i la gent, la veritat és que s'ho passa molt bé. És molt divertit, perquè al final estàs en un entorn de confiança, en un entorn molt divertit, en un entorn en què no hi ha competitivitat. O sigui, a l'hora de donar feedback sempre és un feedback molt, molt positiu i la gent s'ho passa molt bé. I te'n dones compte de que a mesura que van passant les setmanes, persones que potser havien començat amb molta timidesa, que no són capaços de posar-se davant de gent i de parlar, comencen a agafar soltura, comencen a agafar espontaneïtat, comencen a... I arriba un moment en què la gent disfruta. Tu passes bé estant davant de gent i tens el coquet aquell i dius, és que avui em toca fer un discurs. És com un repte, no? És un repte, és un repte. Però és un repte que acabes gaudint-lo moltíssim perquè te'n dones compte de que tens un repte que és transmetre un missatge, transmetre'l bé i vas veient com la gent que t'està mirant la cara com dient sí, ho estic entenent i m'està agradant. És, realment és molt bonic, és un d'aquells petits plaers que després de passar tot un dia treballant, dius, aquest vespre tinc sessió dels teus màsters, aquest vespre tinc sessió, i vas allà i amb ganes, i veiem que avui qui ens fa un discurs. Mira, i doncs la setmana que ve m'apunto jo i parlaré de no sé què. També és una manera d'assajar els discursos que pots tenir, que has de fer tu, potser la feina, o has de parlar amb el teu equip de treball, o fer coses, dius, vaig a practicar-ho. Senyors, ho sento, però avui us parlaré de feina, però ho faré prou a mi, com perquè encara que no estigueu a la meva feina, us pugui ser entenedor i interessant. Parlaves d'aquest feedback, és a dir, aquesta persona fa el discurs, i la resta de membres després li dona el feedback, aquestes crítiques constructives, no? Sí, i quasi inclús la paraula crítiques diria que no m'agrada pel component que pot tenir negatiu. És a dir, s'estructura de dues maneres. D'una banda és, hi ha un equip d'avaluadors, i és una persona que et fa una avaluació, la persona de les que potser té més experiència amb el club, que et dona una avaluació de com has fet el teu discurs, amb el sentit de com l'has estructurat, com has plantejat, com t'has mogut per escena, com has mirat a la gent. Llavors hi ha un jutge, per dir-ho així, del temps, que és el que et diu si t'has ajustat els temps. Hem dit abans que havien de ser entre 5 i 7 minuts. Al minut 5 t'ensenyen una targeta verda, per dir, vas bé, però hauries de començar a tancar. Al minut 6, una targeta taronja, de manera que et diuen, ja estàs a mig recorregut. I al minut 7, una targeta vermella, dient, plega ja. Vale? Clar, al principi pot ser una mica estressant, dient, ostres, m'està posant el semàfor i ja estic... Però amb el temps, ja això t'ajuda molt perquè t'ajuda a modular i a tancar els temps. I una altra de les persones que t'ajuda després fent una avaluació de les muletilles, si utilitzes molt els amb, els però, els està bé, aquelles frases que t'ajuden a fer un temps per pensar. Hem d'evitar-les, aquestes muletilles, Eduard? Hem d'evitar repetir-les, utilitzar de tant en tant, perquè tots en un determinat moment necessitem pensar una mica, però per continuar el fil. Però si sempre dius el doncs al mig, o sempre dius el o sigui, o xasqueja la llengua, hi ha molta gent que xasqueja la llengua, que està parlant... No. Aquestes coses, arriba un moment en què molesten l'audiència, cansen. I arriba un moment en què hi ha persones, a mi em passa, acabes comptant, ja ho he fet 3 vegades, ho he fet 4 vegades, 5 vegades, i llavors, si pares atenció allò, no estàs parant atenció al discurs. I després té una altra persona que es preocupa de la gramàtica, l'utilització correcta de l'idioma, perquè és una llàstima que un bon discurs, l'embolcall, que és la llengua que utilitzes, no sigui l'adequat. Però sempre es planteja des del punt de vista de, has fet això bé? I és bo que et donin un feedback positiu de, això m'ha agradat molt, això està molt bé, persisteix amb aquestes coses, i això no es coneix malament, sinó que això ho podries fer millor. Com ho podries fer millor? Doncs d'aquesta manera. I després tots els assistents et donen la seva opinió. Doncs mira, et donen un paperet amb la teva opinió, mira, m'ha agradat això, no m'ha agradat això, de manera que tu te'n vas a casa amb una sèrie d'opinions que et diuen, ostres, això és molt valuós, perquè això m'estan dient com una cosa que si no jo després potser estic davant d'un públic i l'únic que sé si m'han aplaudit o no, o potser no aplaudeixen, però els hi ha agradat, tinc unes opinions objectives o subjectives, de tot, però que al final és la impressió que els hi ha traslladat amb ells. Algun polític forma part del club o no? A dia d'avui no, del nostre club, aquí. Però amb altres grups sí. Em consta que hi ha polítics de l'escena política del país que han estat amb clubs de Toastmaster, però també diria l'altre, n'hi ha molts polítics que els hi convindria venir. Parlàvem abans d'aquesta comunicació online, la pandèmia ens ha fet descobrir o redescobrir tota la comunicació online i també la comunicació amb aquestes pantalles, amb els Zoom, aquestes aplicacions. Dificulta una bona comunicació a les pantalles? Moltíssim, moltíssim. Nosaltres ho hem vist durant la pandèmia, durant les èpoques de confinament, el club s'ha passat a la modalitat online, com tantes coses, i ens ha anat bé perquè al final tots per feina passàvem a la modalitat online i hem pogut practicar.
Dificulta moltíssim perquè una de les claus de la comunicació, com dèiem, és el llenguatge no verbal. I en una pantalla es perd molt el llenguatge no verbal. D'una banda perquè són dues dimensions, només estem una part de nosaltres. Hi ha molta gent que ni tan sols té la càmera al davant, sinó que la té al costat. Però es fixa moltes vegades que la gent està parlant això i això dificulta molt. O sigui, jo sempre recomano, mira cap a la pantalla. Però a més, tot sovint, quan estem fent una presentació, amb la pantalla gran hi ha el PowerPoint i nosaltres estem en petitet, això si no hem desconnectat la pantalla. Amb la qual cosa, l'únic vehicle de comunicació moltes vegades és la veu. I esclar, tota la part no verbal s'està perdent moltíssim i ens hem d'adaptar això perquè al final seguirem mantenint aquest tipus de comunicació en moltes coses, però les normes són diferents, les regles són diferents, però crec que no és només diferent, sinó que es perd molt, molt de comunicació i és una llàstima perquè una de les claus precisament de la comunicació és que el canal sigui fluid i que vagi bé i que la informació arribi. Amb una videoconferència és un hàndicap important a l'hora de transmetre. Eduard, un consell per tots aquells espectadors i espectadores que diguin és que jo tinc una por escènica, que m'és impossible fer tot això. Hi ha algun remei, algun consell? Jo diria que hi ha dos claus bàsiques per combatre la por escènica. Amb la meva experiència, la por escènica és bàsicament, diríem un 90%, per posar una xifra, és incertesa o inseguretat amb el que estàs explicant. Moltes vegades ens enfrontem a pujar a una escena i parlar davant de gent de coses de les que no n'estic del tot convençut, o perquè m'han preparat la xerrada, o perquè estic parlant de moltes coses, algunes d'elles les he tret d'allà i he fet un copiar i enganxar. Jo diria, limita't a parlar del que saps bé. És a dir, és millor donar menys informació, però donar-la bé i sòlida, i no tenir, que això també ho fem, tenim molta tendència, anem a posar-hi moltes coses, molts continguts, no, queda't amb el clau, el bàsic, crea tu el contingut, perquè si és el teu contingut et sentiràs confortable. Si tens confort amb el que expliques i com ho expliques, el nivell d'estrès et baixarà moltíssim. I l'altre, per suposat, és practicar. Practico moltes vegades, surt moltes vegades davant del públic i te'n donaràs compte de que no mossega, és que la gent no mossega. I si ho fas bé, i com dèiem abans, amb espontaneïtat i amb senzillesa, la gent t'ho agraeix moltíssim. Eduard, si algú està interessat en millorar les seves habilitats comunicatives, on us pot trobar? Mira, el Club dels Màsters, que per cert és un club sense afany de lucre, és un club que els que estem allà hi estem doncs, per voluntat i ens organitzem entre nosaltres, ens pot trobar a través de Facebook, a través d'Instagram, es pot trobar a les xarxes socials o directament als primers i tercers dilluns de cada mes ens trobem a la Casa de Cultura. Tothom és benvingut, o sigui, no, tothom pot ser membre, però inclús no sent membre, tothom pot venir a qualsevol sessió com a convidat i venir, escoltar i veure què, inclús amb allò que dèiem dels discursos improvisats, participar espontàniament per veure què és això de parlar en públic i donar-se en compte de que és molt entretingut, que és molt útil i que a més funciona. O sigui, he vist persones que en qüestió de 2-3 mesos han fet un canvi radical, però per veure-ho, el millor és que ens vinguin a veure qualsevol dia d'aquests. Doncs Eduard Contijocs, moltíssimes gràcies per estar avui a la contraportada fent aquesta petita lliçó, aquesta petita explicació de com millorar les nostres habilitats comunicatives i també per donar-nos a conèixer del Club Tot Màster que està aquí a Sant Cugat, igual que està en molts altres països del món, però també el tenim a la nostra ciutat. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, Laura. Doncs nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins al proper.